Per a nosaltres, el valencià és una manera de viure i d'entendre el món. Bon dia. Hola, bonica, bon dia. Quan costa el quilo de pomes? Pues 1,80 esta pometa Royal Gala, que és molt bona. Doncs vull 3 pomes, per favor. Molt bé, a tu. Tots voleu botifarra? Sí, a mi dos. No són dos. Tu has estudiat ja el tema de la conquesta de Jaume I? No, he començat per literatura. Diuen que poden fer-nos analitzar un poema d'Estellers i no sé per on agafar-ho. Tranquil, jo t'ajudaré. M'encanten els poemes en valencià, sobretot els d'Estellers, en especial el poema de la veu del poble. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs, per a sempre, poble.